Els trobaràs. Un, dos, tres. ¡Buena! Ahí, Brasil. Maniobra ràpida. Aquesta. Atenció a tothom, equipació, seguretat. Abut! Accident de trànsit. Veig un vehicle en ordre de marxa. Vale, bateria està aquí, no està la bateria. Veig un vessament d'oli. Veig una víctima inconscient, veig un element aquí inestable. Això sí que es pot treure, sí. Vale, ens entrarem per aquí. Vale. Vehicle de gasoil, descarto híbrid i gas. Vale, no hi ha clau, això s'obre. Atenció, vehicle molt inestable, no hi ha ningú als baixos. Vale, aquest vehicle l'obviem, punts calents. Sí, punts calents neutralitzats. No hi ha risc elèctric. No hi ha cap més vessament. Zona segura, ens podem apropar. Possibles patologies greus. Aparentment no hi ha airbag. Vale, digue'm, Marià. Impacte d'eutanàsia, possibles patologies greus. Víctima inconscient. Víctima inconscient. Sí. Tens accés per aquí fora? Pràcticament confirmar, vale? Vale. Estabilització d'emergència. 3. Edgar, vine aquí. 2. Edgar, aquí. 2. 1. Treu això. Vale. Això sí que es podia treure, no? Sí. Hi ha riscos. Vale. Riscos i perills neutralitzats. Vale. Zona bruta, mando. Apropo la víctima. Aquí. Vinga, entrem sanitari dins. Continuem l'estabilització manual, molt bé. Vale. Toni, continues. I pots treu claus. Toni. ¿Qué pasa? El Tony está por aquí poniendo... Primaria hecha. Primaria hecha. Vale, deixem el cotxe. Vinga, continuem. El dintre sanitari estable. Vale, freno de mà, claus... Aquí, no els giris. Vale, perfecte. Vale. Només hi ha airbag de conductor. Vale, sí. Digue'm. El vidre està mig tret, tu. Vale. Grau d'atrapament? Sobretot no et belluguis, Grau vale? d'atrapament? L'atrapament físic 1. Físic 1. Vale, grau d'atrapament físic 1. Tracció, sanitari, tracció. Vale, ja té control cervical. Per on podràs entrar? Entraré per allà amb ell, perquè hauria de gestionar aquest vidre i entraria per aquí. Gestiono aquest vidre i em quedo aquí. Sí? Què et sembla? El pots gestionar, però no el podràs gestionar des d'aquí, no? No, seria interessant que m'ho gestionéssim. Vale. Digue'm. Seria interessant trencar el vidre del Sí, està el Marc en ello, però heu de protegir la víctima abans. d'acord. Entro un moment a ficar oxigen amb tu. Primària feta, comandament? Sí, està la primària feta. Mando lliure. Ayuda al Marc, que tiene que romper el cristal aquel de allí. Vale, sí, però s'han de ficar proteccions. Proteccions de recollida de vidre a l'altra banda no calen. Es prioritario ese cristal, Dani? Vale, secundaria, todo. ¿Secundaria? ¿Todo? Mira, hay que romper... Mira, si está abierto aquí. ¡Ey, Dani! Bueno, va, reunión. Venga. Ese vidrio lo teníamos que haber roto, estaba abierto, era pasar una lona y romperlo. Vale, ok. Vale, va. Tenim víctima inconscient físic 1. Vale. Tenen molts problemes aquí d'espai. Vale. Farem un piloto 4. Okay. ¿Vale? ¿Hacia adelante o hacia atrás? De detrás hacia adelante. Vale. ¿De acuerdo? Vale. ¿Vale? También descolapsaremos aquí, en delante, para poder tener más espacio. ¿Con pistón? Con pistón. ¿Sí? Primera acción, descolapsar. Segunda acción, piloto 4. Vale. ¿Vale? El vidre necesito algú. Jo. Te encargues tu. ¿Vale? Vale. Preparat pistón. Vale. Preparem eines, les zones, Sí. comandament. Sí, hòstia. Zona d'eines aquí, zona d'extracció de víctima allà darrere, al cotxe blanc, vale? I punt de xatarra aquí, al Nou Jersey. Vale, rebut. Vale. Edgar, pistó, cerro, ¿vale? Vale. Començo primària. Sí. ¿Punto piloto qué es? I fiquem això? Piloto 4. Està ja els dos muntants aquests i aquí i tira cap endavant. Sí. Vale, ok. Hombre, Tens preparat. el plan es ambicioso. Sí. I pistonejaren també. Llavors diguem separado en feries, des del marc de la porta. Marc, Ja. Marc, vine per darrere, eh? Comandament. Vale. Digues. Vale, va. Seguim. Habrá que romper este cristal. Sí, luego. Vamos a pistón. Es prioritario pistón. Pistó, Edgar. Està posat ja. Vale. Sortirem cap endarrere, vale? Vale, recibido. El seient reclinen o què? Momento.
¿Y el Dani? No sé. Vale, vuelta a portar los tuyos. Vale, molt bé. Aquest palet és de l'escola, no? El porto és... Vale. Dani, ahora te vas al portón de atrás y lo gestionas. Vale, molt bé, ya tens espai allá. El vídeo de detrás. Marc, ¿pots apartar los tuyos? No. Vale. Balona por encima y fuera ya. ¿Por qué no vais encima del asiento? No, quiero el techo solo, ¿eh? Ya. Tony, protege a Edgar. Voy a tratar de ver este vídeo. ¿Por qué no vais al techo? Vale, 30. Entrale. No, vull el sostre, Edgar. El sostre amunt. Aquí, Edgar, aquí, al mur. Más rápido. No lo recogeré. Ahí está, muy bien, muy bien. Seguimos. Vale, stop, maniobra. Vale. Retirem. Vale, esteu bé, Marc? Vale. Vale, Dani, cuando puedas la sierra de sable. Hay los dos cristales pequeñitos, hay que romperlos. Mira, hem de fer els talls aquí, d'esta pissa. Digue'm. No puc comprovar si ells encara. No? S'ha trencat aquell vidre. Com a lliberi, però... Què? Al matí. Vale. Ara us provaré, però encara no ho he pogut. Vale. Gestiono vidre. Molt bé. Vinga, un puig més, eh? Esta pissa. Vale. ¿Eh? Zona sucia aquí delante. Bueno, ahí. Nando, cierra preparada, quita protección. Vale. Montante estés. Juan, Digue'm. primaria. Vale. Vale. Sí, digas. ¿Qué es? Sistema inconsciente, constante estable, frecuencia respiratoria y circulatoria Sí. normal en frecuencia e intensidad. Sí. ¿Correcto? Sí. Vale, tenemos un Glasgow 3 mantenido, Sí. 1 confirmado. Sí. Serra montante. Vale. Dale peguillo. Vale. Marc, puc agafar el Marc 30 segons? Vale. Protege-li. Marc, protege. Calla. Suficiente. A la otra banda, Marc. Pásame la herramienta. Sí. Vale. Tenéis la pieza aquí, ¿eh? Vale, María, com vas? Entra, serra, segon tall muntant-se. Ok.
Vale, ey, volamos, fuera. Últim tall. Últim tall. Vale. Edgar, Marc, estàs alliberat. pilones! Parem màquines. Coster. Señores, nos cogemos aquí arriba. Vamos con fuerza. Vamos. 1, 2, 3, arriba. Digue'm. Afirmo, es mou el seient. Collonut. Vale. Vale, Maria. Lona, passa'm lones, Edgar, un parell. Vale, fotre. La víctima no ha perdut el contacte permanent amb el recolz d'esquena. Per tant, el moviment ha estat brusc però controlat. Punt sanitari? Vale. Punt sanitari allà darrere. Vaig a per la taula llarga. Sí. Anem per sortir ja, Vale, sortim ja. Llevaros esto. Mans, mandament. Gestionem aquest seient al màxim endarrere. És aquí la palanca. Baix, posaculs. Esto sería gas. És palanca? Sí, és aquesta palanca. Peroné, simetría. Sí, correcto. Vale. Guants de làtex. Vale, molt bé, restabilització. Guants de làtex, eines fora. Comandament a sanitari. No te lo vas a creer, tienes 30 segundos. Me'n vaig allà jo. Vale, senyors, Sí. sentiu, tinc el comandament. Sabut. Sortim a 0 graus, Sabut. politraumàtic, Sabut. vale, posibles traumatismos finales, ¿de acuerdo? Yo movilizaré el asiento desde aquí que llego, María. salimos 0 graus, venga. Dani, Vale. ahí. Puc tenir contra cervical. Esquena, tracció d'esquena, que ja t'has tallat. Tens cap. Sabut, contra esquena. Puc agafar un ombro jo. Vale, sí que el meu, manòmetre a la vista. Vale. Ok, que vagi al seient. D'acord. Esquena estable. Vale, preparats, seient? Sí. Venga, allá va. Vale. Vale, vale, apoyamos en madera. Sí. Vale, control cervical, mío. Vale, apoyamos madera, bajamos madera. Marc, igual has d'agafar control cervical. Agafo control cervical, Maria. Sí. Vale, canvia mans meu. Teu. Sí. Vale, pelvis meva. Maria, espero les teves ordres. Vale, preparats? Esteu preparats? Sí. Utilitzem víctimes sobre fusta llarga. Rebut. Sí. Preparados? Sí. Tensión arriba. Mantenint intenció, que no rellisqui. Vale, stop. Molt bé. Vale, manòmetres controlats, oxigen controlat. Ajuda el Marc perquè es deixarà la vida aquí. No, estic de puta mare, Vale. Peus, controlem peus. Controlem peus. Vale, Vale, oxigen Maria, controlat. agafes el cap. Control. Vale, canvi. Mío. Vale. Preparados. Puta. Darrere teu, vale? Oxígeno controlado. Sí. Salimos Sí. hasta pies y sales Dani. Rebut. ¿Preparados? Sí. Tensión. Va. Vale, Stop. Venga, hacia mi espalda. ¿Preparados? Rebot. Avanzamos. Salimos. Stop. Abajo.